comencen els treballs de la primera ordenança del paisatge urbà de Terrassa. El document recollirà els canvis que ha viscut la ciutat i s'adaptarà a la realitat urbanística actual per regular el seu desenvolupament, protegir l'estètica i l'ús dels seus espais. La normativa vol ser un document marc per a la instal·lació, entre d'altres, d'aires condicionats, plaques solars, antenes, cablejat, aparells de telecomunicacions, cartells i rètols. De moment ja s'ha treballat a nivell tècnic l'avantprojecte de l'ordenança. Ara s'obrirà la consulta pública per obrir un debat amb tots els agents implicats. Es podrà participar de forma virtual a través de la plataforma Participa Terrassa i en dues sessions informatives previstes per als propers 1 i 22 de març. I ho volem fer des d'una visió àmplia que englobi tant com ha de ser la creació dels espais públics o la construcció de les iniciatives privades, com també el fet de que es faci ús respectuós i assenyat dels espais, evitant actuacions desencertades i que la ciutat es pugui deteriorar. Ens faltava una peça amb una mirada àmplia i diversa que tingués més en consideració aspectes que incideixen sobre el paisatge, com són la transformació urbana, la urbanització, la gestió de l'espai públic, l'ús dels espais col·lectius, les façanes, els paviments, i que al final ens acaben provocant, o no, una imatge positiva de la ciutat. De forma paral·lela, l'Ajuntament actualitzarà l'Ordenança Municipal de Llicències Urbanístiques, que data de l'any 1985, per adaptar-la a la nova realitat. Se seguirà el model que la Diputació de Barcelona posa a disposició dels municipis i que és adaptable a la singularitat de cada població. Aquest text també s'obrirà a la participació ciutadana.